Bé, sóc el Xavier Aymerich, sóc el mossèn, el rector de Vilafranca, des de fa molt poc temps. De fet, aquest serà el primer Sant Fèlix com a rector. Ja havia estat fa uns anys com a vicari i, per tant, doncs, conec bastant la Festa Major i la Diada de Sant Fèlix. El meu primer record va ser el primer Sant Fèlix, perquè jo acabava d'arribar aquí a Vilafranca el 28 d'agost de l'any 95 i vaig tenir un bany de Festa Major, un bany de Sant Fèlix, i el que vaig viure aquella primera dia de Sant Fèlix em va colpir moltíssim, perquè realment és una experiència molt, molt impactant, molt forta. Per mi, evidentment, és el moment de l'ofici. L'ofici de Sant Fèlix és la celebració litúrgica, que és el nucli de la celebració del dia, però que a més de ser una celebració litúrgica i cristiana i religiosa forta, també té tot aquest component folclòric i cultural que sobretot s'expressa en el moment de l'ofertori, quan tots els balls fan l'ofrena. I evidentment les colles castelleres que participen després, a continuació, en la Diada de Sant Fèlix, en aquell moment també, doncs d'alguna manera estan demanant a Sant Fèlix, no?, que tinguin una bona diada. Qualsevol persona que li agradi el que és la cultura, el que és les tradicions, el que és la festa en el sentit popular i del sentiment de fins i tot de país, a la Sant Fèlix no es pot perdre, no se la pot perdre aquesta diada. I si a més doncs hi participes activament, com per exemple posar-te a fer vinya, doncs és una experiència inoblidable. Tornaràs a sentir, tornaràs a plorar, tornaràs a veure, tornaràs a viure, tornaràs a tremolar.